fills de puta. Així protesten a Barcelona, destrossant la seva pròpia casa, destrossant-ho tot, ho dic en català perquè es noti que sóc d'aquí, saps? Això són gent de pau. Mira la gent de pau el que fot. Ja no són 4 matats, ja no són 4 matats. Això són los cachorritos de Puigdemont, de su puta madre i de tota aquesta patranya. Mira, 4 matats, que algú tingui els collons de dir-me que això són 4 matats. Això és la puta guerra, nen. Això és la puta guerra. Gent pacífica, sí. Que ho diguin en veu alta, veia no cola. Ja ho està veient tothom. Gent pacífica, no són 4, no. Són 2.000, ho sento molt. Me la pela de... No tinc ideologia, però això ja és... Esto ja és... El colmo de los colmos. Això se'ns ha anat ja molt de les mans. Se'ns ha anat. Completament. Tothom ho vegi, això ho penso penjar per tot arreu. Per tot arreu perquè vegin com ens comportem aquí. Brutal. Mai a la puta vida he vist això a Barcelona. Increïble. Mai a la vida. Mira el terra. Pedres, mira tot. Visca la República Catalana. Sí, doncs mira la república que tenim. De merda. La puta merda de república. Necessita això perquè després sigui millor. Exacte. Visca la República Catalana. La república de la merda, nen. Ja va prendre pel cul. Es necessita això per acabar... Sí, oi tant. Això no són 4 matats, tio. Això ja no són 4. Això ja no són 4. Això ja no són 4. Ai, sí, mira. Mira quin país tindrem. Mira. Molt maco. Sí, molt maco, Pagarem amb Puigdemonis, pagarem. Puigdemonis. Sí, home, sí. Segur. Seguríssim, senyora. Tornis a votar. Aviam si li foten una bala al cap. Sí. Esto es lo que hay, señores. On viu vostè? Aquí. Esto es lo que hay. Acompanyar un senyor a casa i discutir-me amb la merda de gent que tenim aquí. Defenent lo indefenible, nen. Mira com li han deixat el portal al senyor. I encara tenen collons a defendre's. Moltes gràcies. Encara tenen collons a defendre's. Aquí els tinc jo ben plantats, ja t'ho dic. Moltes gràcies. Bueno, faci bondat. Chato, vés-te'n d'aquí. I tant. Bona nit. Que alguien me lo explique esto. Que alguien me lo explique. Que algú m'ho expliqui això, nens. Que algú m'ho expliqui, 4 matats. Es necessita això, diu la gent. Es necessita això per tenir un país millor. Pues això no es necessita mai de la vida, saps? Mai de la puta vida. Mira el que ens han fet, nen. Mira això, tio. Què collons és això, tio? Què collons és això, tio? Mira el terra, tio. Mira tot. Tot això qui ho recollirà, tio. Qui no recogerà tot esto, Este vídeo passa a la història. Pots ni respirar aquí, tio. Ni respirar. Calle Trafalgar. Puto carrer de merda, tio. Puta penya, tio. Puta gent de merda, tio. 4 matats. Gent pacífica. Ho torno a repetir per si no ha quedat clar. Gent pacífica, Som gent de pau. I la mare que els va parir, la gent de pau. Brutal. I encara tinc que discutir amb una senyora per tonteries. Que es necessita això. Li hagués fotut una hòstia al cap, però no vull ser com ell, saps? Ja enganxaré algun d'aquells ninyatos que em toquin els collons. Ho sento per aquest vídeo, estic molt alterat, tinc ganes de plorar, us ho dic així de clar, gent, tinc ganes de plorar. Mai he viscut això a Barcelona, tio, mai. A la nostra ciutat, el Aje, donde nos hemos criado, nen. Barcelona, el Aje, tota la puta ciutat a la merda, tio. Perquè som gent de pau, saps? Hòstia puta, tio. Impressionant. Tothom ho vegi. Tothom ho vegi. Pobre policia. A la porta de l'hotel.
Rafael. Tenim foc al fons, els antidisturbis. Mi trabajo. Mira com han dejado mi puto trabajo, tío.